Bé, bona tarda a tots, o bona nit ja gairebé. Gràcies per ser aquí, gràcies per haver vingut i també felicitar-vos per aquest magnífic, esplèndid teatre que teniu. Aquesta volta és meravellosa, ja ho sabeu que és meravellosa i realment està bé que la gent la conegui perquè si no ho saps, doncs evidentment no saps que hi ha una joia aquí dintre, no, amagada, i és meravellós. Bé, el tema que ens porta aquí avui dia, avui concretament, és el tema de, ja ho sabeu, el tema de la independència. Bé, és un tema que sortosament haureu comprovat que cada vegada, i això sí que està molt bé que sigui així, doncs surt ja no és tabú. Sortosament ja no és un tema tabú. No és un tema que es parli en veu baixa, sinó que es parla d'una manera molt més planera, i la gent ja manifesta més les seves posicions en relació a això, que no pas ho feia anys enrere. Això ja és un progrés i això va a més. Normalment, quan es parla de la independència, ens pregunten, a vegades et pots trobar alguna persona, segur que tots ens hem trobat en persones i ens en trobarem, que ens preguntaran però tu per què vols la independència de Catalunya? Aquesta pregunta, per què la voleu? Per què vols això? Aquesta és una pregunta no necessàriament malintencionada quan algú la formula, però no deixa de ser una pregunta amb trampa. I per tant aquesta pregunta de fet no l'hauríem de contestar mai, perquè hi ha trampa. Perquè a partir del moment que la contestes, sense adonar-te'n, ja has caigut de 4 grapes en el terreny de l'altre. És a dir, quan li contestes, li dius, perquè es pot, mira, la independència, hi ha gent, allà cadascú, la pots defensar per raons històriques, per raons econòmiques, per raons lingüístiques, per raons culturals, en fi, per moltes raons, esportives també, per poder tenir seleccions pròpies, per tenir un reconeixement internacional, però cada vegada que diguis la que diguis, en realitat, sense adonar-te'n, ja t'estàs justificant. Quan l'altre et pregunta per què vols la independència, quan tu li estàs contestant alguna d'aquestes coses, ja t'estàs justificant. I la independència no requereix, no necessita cap mena de justificació, en absolut. De manera que, quan algú ens pregunta això, la resposta que li hauríem de dir, en tot cas, és dir mira, et contestaré una altra pregunta. Permetràs que et contesti una altra pregunta. Si ens ho diu un espanyol, posem per cas, no? Per què vols tu la independència d'Espanya? Per què? O si és francès, li podem dir el mateix, no? Per què vols tu la independència de França? Perquè quan et contestis, quan tu et contestis, jo et diré, doncs mira, jo per la mateixa raó que tu. El que passa és que normalment aquests interlocutors aquesta pregunta no se la fan mai. Un espanyol mai a la vida s'ha preguntat, no un espanyol, i un francès, un italià, qualsevol persona que tingui un estat, mai no s'ha preguntat a ell mateix, a aquesta persona, a ella mateixa, per què el seu país, que és un estat, ha de ser un país independent. Perquè els espanyols no se saben imaginar Espanya de cap altra manera que no sigui un estat independent. I fan bé que sigui així, fan bé. I els francesos exactament el mateix en França, i els alemanys, etc. És a dir, tota persona que té un estat ha nascut en un estat i no és que ni li passa pel cap una altra manera de ser d'aquell país. El meu país, Dinamarca, subordinat a un altre país, i ara, però per què? I ara no. En canvi, a vegades aquest mateix interlocutor no entén que tu vulguis exercir els mateixos drets que exerceix ell i que vulguis anar pel món amb la mateixa naturalitat que ell hi va, amb el seu passaport danès, i ningú no li qüestiona la seva identitat. En canvi, tu, cada vegada que dius que ets català, perquè evidentment no pots portar un passaport català, has de començar a explicar on és el teu país, per què dius això, has de començar a explicar la història, tot això és molt cansat, molt fatigós. De manera que, ja dic, quan ens trobem davant d'aquesta pregunta, hem de procurar fugir-ne, no caure en aquest parany, perquè aquesta pregunta, repeteixo, no se la fan mai les persones que tenen un estat al darrere. Només ens la fan a nosaltres. I per això estem tan acostumats a veure enquestes que surten als diaris en què es parla contínuament de
el sentiment, no? Si un se sent més català que espanyol, més espanyol que català, un 48% de català, un no sé quants d'espanyol, etc. Tot això els estats no s'ho qüestionen mai. Aquestes enquestes que ens les fan a nosaltres, a Espanya no les fan. El sentiment d'espanyolitat dels espanyols. No, només ens les fan a nosaltres. És a dir, sempre es va a buscar aquest tipus de coses. Normalment el que es diu és que persones ben intencionades diuen no, si això de les consultes està bé, és legítim, per tant teniu dret a fer-les, però no s'hi pot estar a favor d'aquestes consultes perquè, doncs, malgrat la legitimitat, provoquen ruptura social. És a dir, que el fet que la gent, doncs, que aquest país vulgui ser independent o que hi hagi un sector de la societat que vol que el país sigui independent, crearia una fractura social perquè hi ha persones que poden tenir uns sentiments envers Espanya i no es volen desprendre d'aquests sentiments. Aquí també hi ha trampa, perquè els sentiments, de fet, són intangibles, els sentiments són eteris i són molt íntims, i hi ha cadascun pels seus sentiments. Quan aquestes persones ens diuen no, és que jo m'estimo Espanya o tinc un vincle amb Espanya, un vincle emocional amb Espanya, perfecte, no hi ha cap problema, el pots continuar tenint. O és que si Catalunya és independent, ja no et pots continuar estimant Espanya? No passa res, no? Si la independència fos un mur contra els sentiments, escolteu, aleshores, doncs, resultaria que els alemanys, per exemple, que viuen a Catalunya, no podrien continuar sentint-se alemanys i estimant Alemanya malgrat viure a Catalunya, perquè com que viuen a Catalunya, ostres,